Això és per on se trenca Espanya. Espanya no es trenca per la perifèria. Espanya es trenca per els pressupostos generals de l'Estat. El president del govern vol castigar els valencians. Una pregunta, senyor Montoro. ¿Quan deixarà de burlar-se de nosaltres? Hasta aquí llegó la paciencia de los valencianos. Si tenim totes les forces polítiques a favor, què és lo que passa? Pues sí, habrá que montar el pollo.